Aquest ha estat el mandat on l'Associació Catalana de Municipis ha assolit el 100% dels municipis adherits, trencant tòpics històrics i esdevenint així la casa gran del municipalisme català. Aquest 100% no és només una xifra o un objectiu, sinó que sobretot és una manera de fer i de ser durant aquests 4 anys. De tractar amb peu d'igualtat des del municipi més petit al més gran, el més metropolità o el més rural, o el d'un o altre color polític. La pluralitat feta realitat al servei de la ciutadania. Penso que hem de fer un bon equip i hem de ser un equip que lluiti i que sugui la mateixa samarreta, perquè tots portarem posada la mateixa samarreta, que és la samarreta de l'Associació Catalana de Municipis. Per afrontar i resoldre els reptes petits i grans de la nostra societat, el municipalisme, per la seva proximitat, pel fet de ser aquella administració més propera al ciutadà i coneixement, per tant, de la societat, és el que pot donar millors respostes des de les administracions.